en el terreny del finançament local, el món local estem al 100% d'acord. No hi ha discrepàncies o contradiccions pels colors polítics que puguem representar cadascun de les alcaldesses o alcaldes de Catalunya i també del conjunt de l'Estat, perquè tots partim de la mateixa anàlisi que el finançament local és la signatura de la democràcia al nostre país. Perquè nosaltres no ens mereixem el tracte econòmic-financer que el sistema té amb els ajuntaments. Volem, en aquest cas, una modificació de la llei de finançament local a nivell de l'Estat i una llei a nivell autonòmic, perquè ens doni garanties d'estabilitat d'ingressos i capacitat de poder gestionar en moments difícils com aquests per tenir també una part del dèficit i una part del endeutament que nosaltres poguéssim fer. Al no disposar d'un model revisat i adequat a les noves realitats econòmiques, en quant a aquesta situació econòmica té variacions importants, nosaltres som els que pitjor rebem les conseqüències. Què és el que ha provocat especialment també a Catalunya la situació dramàtica per part dels ajuntaments? 1. Caiguda dels ingressos propis, 2. La caiguda de la participació dels ingressos que enviava l'Estat i després la situació de Catalunya amb els ajuntaments. És que Catalunya és Barcelona i la regió metropolitana? Això és el que creu algú. I no és veritat. Quan sortim de la regió metropolitana, perquè ningú digui que parlo de l'àrea de la regió metropolitana, què ens trobem? Un país equilibrat, uns pobles ple de vida, amb serveis, amb orgull d'aquest poble. Uns alcaldes i uns ajuntaments que han fet possible que la gent pugui viure en aquell municipi, treballar fins i tot i ser feliç. El que volem és les competències clares, el finançament claríssim i al mateix temps minimitzar tota l'estructura de l'administració. Si avui tenim les ciutats que tenim és gràcies als seus ajuntaments. Per això els alcaldes, i ara us juro que acabo, som diferents. Som polítics, són i formem part del sistema, però són diferents. Som els que estem visquent la realitat més crua i més difícil, que a vegades ni tan sols, no és que no tinguem solució, a vegades no tinc ni respostes.